Avui a l'entrevista parlem amb la Lucía Rodríguez, que és la vocal del club de vòlei a Loges Porqueres, perquè aquest passat 1 de maig van organitzar el tercer torneig de vòlei en el que van participar uns 90 jugadors, i avui ens ho va explicar, Lucía. Bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, aquest 1 de maig, tercera edició d'aquest torneig de vòlei que organitzeu cada any. Com va anar? Un èxit. Sí, molt bé. Dèiem que hi havia hagut 90 esportistes. Exacte, amb 21 equips. Vam fer dues lligues, igual que l'any passat. Vam fer Lliga Or i Lliga Plata. A la Lliga Or teníem 8 equips inscrits i a la Lliga Plata 13. Per tant, bueno, tenim 3 pistes i vam distribuir els equips amb 7, 7 i 7. En una pista teníem la Lliga Plata, en una altra la Lliga Or, i en la tercera pista, doncs, mixta. I quin és l'objectiu d'aquest torneig? L'objectiu... Sí, l'objectiu és jugar a vòlei, passant-s'ho bé i disfrutar d'aquest esport que ens apassiona, no? I que ens agrada. Comentaves abans de començar que sou l'únic equip de vòlei del Pla de l'Estany. Per tant, tota la gent del Pla de l'Estany que vol jugar a vòlei només té l'opció d'anar a Porqueres. El club està consolidat a la comarca? Ja fa una colla d'anys que us vau crear? Sí, de fet va començar l'any 2010. Vam començar amb un equip sènior femení, però actualment tenim 2 equips sèniors, un equip, un cadet, un aleví i un infantil. Tots 3 en modalitat mixta. Fa un parell d'anys vam decidir acollir també el gènere masculí, diguéssim. Perquè tradicionalment hi ha més noies que nois jugant a vòlei? No sabria dir-te. Jo crec que potser no. Però ens vam trobar, de fet ens vam trobar amb el problema que la lliga femenina eren molt pocs equips i havíem de, no podíem jugar-la fa un parell de temporades i vam decidir començar la mixta. I a quina zona cobriu els partits? Com és tenir un partit 2 al mes? Jugueu només a comarques de Girona? O també aneu a Barcelona i altres províncies? No, comarca de Girona. Sí. I com és el nivell? Com ha anat aquesta temporada? Hi ha de tot. De fet, hem fet com 2 rondes. Amb la primera doncs, se separaven els equips, els millors després anaven a fer una volta i els altres fèiem l'altra volta. Però hi ha nivell, depèn de l'equip, hi ha nivell, hi ha de tot. I els entrenaments, entreneu sovint? Us trobeu sempre al pavelló de Porqueres? Sí, entrenem dilluns una horeta de 9:45 a 10:15. No t'ho dic malament. De 9:45 a 10:15. I després entrem els dimecres, també un parell d'horetes, de 9 a 11. I des que us vau crear el 2010 fins ara, ha anat creixent el número de participants? El torneig fa 3 anys que el fem. El torneig sí, però el club, me refereixo, ha anat creixent i agafant més envergadura? Sí, perquè com t'he dit, només érem un equip femení i ara ja en tenim 2 de sèniors i tenim cadets, les petites, aleví i infantil. I teniu... a fer més equips, teniu intenció d'ampliar aquests? Això va en funció de la demanda que hi hagi, de l'organització també necessitaríem entrenadors. De moment estem bé com estem. Sembla que s'està posant de moda el vòlei i que cada cop hi ha més gent que té ganes de començar i de provar. I de fet nosaltres sempre hem estat oberts a qui vulgui venir a entrenar, a veure si li agrada, si vol provar, doncs endavant. I quants jugadors teniu en total? Me sabries dir? En total tenim aproximadament uns 60 jugadors, entre 9 i 50 anys. I trobes que es coneix poc el vòlei en comparació amb altres equips, amb altres esports, perdona? Pensem que sí, de fet. Hi ha molta diferència, no? Si mires competicions, el vòlei queda... Has de buscar i buscar per poder... I com va sorgir la iniciativa de crear aquest club aquí al Pla de l'Estany? A l'inici jo no hi era,
però el van formar, doncs això, encara estan a l'equip, entre un grup d'amigues que tenien ganes de tornar, que havien jugat de petites i tenien ganes de tornar a jugar després de ser mares, després de... i van decidir doncs, començar. I a partir d'aquí doncs, hem anat creixent fins al moment d'ara, no?, que tenim. I comentaves abans que no esteu federats, que són lligues més amateurs, diguéssim. Contempleu la possibilitat de federar-vos i competir amb lligues més formals, diguéssim? Actualment no. Doncs pel tema el que comentava, no?, per el compromís de jugar cada setmana, cada cap de setmana, les distàncies per anar a jugar als partits, és complicat d'organitzar-se personalment un cop passes a federar-te. Vale. I llavors, de cares a la temporada vinent, perquè la temporada d'aquest any ja l'esteu a punt d'acabar, si algú estigués interessat en conèixer el club o apuntar-se fins i tot, on us podria trobar? Els horaris d'entrenament o...? Els horaris d'entrenament, també tenim un correu del club i si no el Consell Esportiu es fa una trucada i es posen en contacte amb nosaltres, cap problema. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-ho vingut a explicar, que acabi d'anar bé aquests partits que us queden de temporada i sort a la temporada vinent. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho sabeu, a Porqueres hi ha el club de vòlei a Loges Porqueres. Si us interessa, doncs ja sabeu que les podeu trobar al pavelló.